la festa sorpresa! On deu ser tothom? No ho entenc, per què triguen tant a arribar? Justament avui que tinc una sorpresa preparada i ara no ve ningú. Ai... Bé, ja vindran. Talalo, ets aquí, que content que estic de veure't. Com estàs? Sí, ja ho veig. I què, com va tot, Talalo? Fa molt temps que no parlem de la nostra amistat i de coses d'aquestes. Vols que en parlem? Doncs jo també penso que ets un dels meus millors amics. I estic molt content de veure't. Per cert, i els altres, que saps on són? Avui vull celebrar una cosa i per això m'agradaria que tots fóssiu aquí amb mi. Hola, Olga! Ei, on vas tan de pressa? Digues a tothom que vingui de seguida, que us he de dir una cosa molt important. Olga, no te'n vagis, sisplau. Que rara que està, l'Olga. Normalment sempre s'atura a parlar amb mi. I avui sembla que ni tan sols m'hagi vist. No ho entenc. Hola, Mumu. No saps com m'alegro de veure't. Et pots aturar un moment? T'he de dir una cosa molt important. Tinc molta pressa. No puc parlar ara. Ho sento. Adéu, Milo. Mumu, escolta'm, t'he de dir una cosa molt important. No sé què passa aquí, però sigui el que sigui no m'agrada gens ni mica. Guaita, l'Alfred. Li preguntaré si en sap res. Hola, Alfred. Alfred? Alfred? Alfred, però no te'n vagis, tu també. Talalo, avui és un dia molt especial per mi i cap dels meus amics no em vol fer companyia. Que cansada que estic, no puc més. Hola, Rita, m'alegro moltíssim de veure't, com estàs? Que no m'has sentit, Milo. Estic molt cansada tot el dia cap amunt i cap avall, sense respirar i sense parar de fer coses. Que bé, Rita, em fa tan feliç que siguis aquí al meu costat. He intentat parlar amb els altres, però van tots com bojos d'un costat a l'altre sense parar i no em fan ni cas. Què? Com? On? Encara he de fer una cosa. Cap a on han anat tots? Doncs la Mumu ha anat cap allà, l'Olga cap allà... No ho sé, cadascú ha anat cap a un lloc diferent. Ah, doncs jo me'n vaig cap aquí. Adéu! Ara sí que no entenc res de res. Avui és el meu aniversari i ho volia celebrar amb els meus amics, però estan tots enfeinats amb les seves coses. Jo que havia preparat un gran berenar amb tot de caramels i llaminadures. Em penso que al final hauré de berenar tot sol. Hola, Talalo, com està en Milo? S'ho espera que li hagin preparat una festa sorpresa? Oh, pobre en Milo, es pensa que no ens han recordat que avui era el seu aniversari. Però estic segura que quan vegi la festa que li hem preparat i el pastís i els regals tan macos que li farem, es quedarà bocabadat. El pastís ja està a punt i em sembla que m'ha quedat boníssim. Jo li he fet una bossa perquè hi deixi les seves coses. Doncs jo li he fet una flauta de fusta molt bufona. M'he passat 2 mesos fabricant-la. Segur que li encantarà. Vaja, doncs jo... Doncs d'això... La veritat és que jo no he pensat en el regal d'en Milo encara. Tenia tantes coses al cap que no me n'he recordat. Em sap greu. Això no pot ser. Hem de pensar a fer alguna cosa en menys de 2 minuts. Hauria de ser alguna cosa enginyosa i que li agradés molt. Em sap moltíssim greu no haver-me'n recordat, com a l'amic que sóc. No t'amoïnis, Alfred. Ja se'ns acudirà alguna cosa que li pugui agradar, segur. Tinc una idea. I si li regalem un timbal? I com farem un timbal en 2 minuts? Deixeu-me a mi, torno ara mateix. Només em calen... 2 bastons de fusta, una llauna buida, 2 pilotes de goma i 2 globus. A cada bastó hi clavo una pilota a la punta i ja tinc les baquetes. Ara poso un globus a la part de dalt de la llauna. I l'altre a la de baix. I ja està. Que en soc d'espavilada. Ara només falta comprovar com sona. El timbal està acabat. Ara el fiquem en una capsa i ja tenim regal. Rita, ets la millor. Moltes gràcies. M'has salvat de quedar com un mal amic. Visca! Bé, doncs com que no ve ningú, començaré a berenar jo tot sol.
Moltes felicitats! Moltes felicitats! Per molts anys, amic Milo! I que en facis molts més! Però què és tot això? Vaja, jo que em pensava que us havíeu descuidat del meu aniversari. Ai, estic tan content que m'agafen ganes de plorar. Per molts anys, Milo. Té, aquest és el meu regal. I aquest és el meu, un pastís per tothom. Mira el meu regal, Milo, per molts anys. Per molts anys, Milo! Gràcies a vosaltres. Aquest serà el millor aniversari de la meva vida. Vinga, i ara celebrar-ho tots junts! El lleó presumit. Saps què, Mumu? Em penso que cada dia sóc més maca. No sé si són les meves precioses orelles o aquest coll tan bonic el que em fa ser la girafa més maca de la vall. Rita, ets l'única girafa de la vall, per això ets la més maca. Has vist? Quin lleó més guapo, quina crinera i quins ulls més verds, quines potes i quin culet. Sí, i quins ullals. Hola, lleó! Psst, psst. Hola! A mi segur que em dirà alguna cosa. Hola, lleó! Com va això? Passa totalment de nosaltres. Però és tan guapo que li donaré conversa. Tens una cavallera preciosa, me la deixes tocar? Ja sé que sóc molt guapo. Tinc un pèl perfecte i uns ulls tan macos com el sol. Sóc l'animal més bonic de l'univers. I vosaltres dues, com podeu suportar ser tan raretes? Tu, vaca, ets massa flonja. Tens els ulls molt separats i un nas que és... Bé, no sé com descriure'l. I tu, animal llargarut? On vas amb aquest coll i aquest color tan trist? La veritat és que no m'agrada gens. Caram, Mumu, quin lleó més desagradable, oi? Nois, vosaltres penseu que tinc els ulls molt separats i el nas indescriptiblement lleig? Esclar que no, Mumu, ets una vaqueta molt maca. Tens uns ulls grossos i preciosos i un nas molt bufó. Per què ens fas aquesta pregunta tan rara? Fa una estona la Rita i jo passejàvem a prop del llac i hem vist un lleó. Era un lleó guapíssim. Tenia una crinera molt bonica i uns ulls com el sol. I unes dents lluents i molt blanques, se les deu raspallar cada dia. Aleshores hem anat a parlar amb ell i la veritat és que passava completament de nosaltres i... de cop i volta ens ha començat a dir que érem molt lletges i que teníem els ulls separats i que jo tenia el coll massa llarg. Aquell lleó era un cregut. Doncs això no està gens bé. Li hem d'ensenyar a aquest lleó maleducat que s'ha de tractar tothom amb respecte i que és molt lleig dir coses desagradables dels altres. Tinc una idea. I si li fem creure que és un lleó lletgíssim? Així aprendrà que no pot anar pel món criticant els altres. I com aconseguirem que es pensi que és molt lleig? Jo tinc una altra idea. Podríem disfressar l'Alfred de lleó i deixar-lo horrible. Sí, som-hi! Perdoneu, companys, però jo no em penso disfressar de res. Au, va, Alfred, fes-ho per nosaltres. Que no em disfresso, he dit. Has quedat perfecte, Alfred. Ara posa't darrere l'aigua. I així, quan el lleó vingui a mirar el seu reflex, es pensarà que és lletgíssim i nosaltres ens amagarem tots perquè no ens vegi. Fem una prova, Alfred. Quan jo em miri a l'aigua, tu te m'acostes. Estàs preparat?
1, 2 i 3. Genial, Alfred! Aquest lleó presumit ara tindrà un bon ensurt. Sóc el lleó més maco de tota la comarca. Que guapo que sóc. Sóc lletgíssim. Sóc guapo, això no pot ser. M'he tornat lleig de cop i volta. Segur que he tingut una al·lucinació. No! Ha sigut genial. Heu vist quina cara que feia el lleó presumit? Milo, mira el pobre lleó, que trist que està. No li hauríem d'explicar la veritat? Som-hi, Mumu, anem a domar el lleó. Hola, senyor lleó. Ja sé que no us caic bé per les coses tan lletges que us he dit. Jo sempre m'he rigut dels altres, però ara sóc un més. No t'amoïnis, lleó. La veritat és que continua sent igual de guapo que abans. Si no ens creus, torna't a mirar l'aigua. Corre! És que no m'atreveixo. No suportaria tornar a veure aquella carota tan lletja. Vaja, a banda de guapo, resulta que és covard. Va, mira't un altre cop. Continuo sent guapo. Gràcies, noies, m'heu fet molt feliç. Em sap greu tot el que us he dit abans. La veritat és que sou molt bufones. Diria que aquest lleó avui ha pres una bona lliçó. Que tots tenim coses maques. L'Alfred parla poc però diu coses assenyades. En Milo té bones idees. El Talalo és molt espavilat. La Mumu és molt simpàtica. L'Olga és molt guapa. I jo sóc la millor de la colla. El cuc que es va convertir en papallona. Oh! Bon dia, Cuc. Hola, bon dia, Cuquet. Potser no m'entén i jo no sé parlar l'idioma dels cucs. Però si li parlo més a poc, potser m'entendrà. Estimat amic Cuc, no sé si m'entens o no, però et voldria desitjar bon dia perquè avui fa un dia molt maco i estic molt contenta. I quan estic contenta m'agrada desitjar bon dia als meus amics. Per mi no és gaire bon dia. I per què no, Cuquet? Com que em semblava que feia bon dia, jo creia que tothom pensaria el mateix que jo. Tota la vida he volgut veure el món i anar a molts llocs, però sóc un simple cuc i no podré veure res de res. Ni el mar, ni els boscos, ni els volcans. Doncs jo tinc la solució al teu problema. Només cal que vagis més de pressa. Però no una mica més de pressa, moltíssim més de pressa. Mira'm a mi. Si vaig a poc com tu, no arribo gaire lluny, però si vaig molt de pressa... Ara sóc aquí, ara sóc allà, ara aquí, ara allà, i ara aquí, i ara aquí. I ara allà, i ara aquí. Milo, crec que hauríem d'anar a veure què li passa a la Mumu. Fa unes coses molt estranyes. Que et passa res, Mumu? A mi no em passa res, però el nostre amic Cuc està molt trist perquè vol viatjar i veure món i no pot, pobret, perquè com que és tan lent mai no arriba enlloc. Per això jo li deia que si anés molt i molt de pressa arribaria a més llocs. Però, Mumu, que no ho veus que tu vas molt més de pressa perquè ets una vaca veloç? Però que el Cuc no podrà anar mai tan de pressa com tu. Ell és molt petit i no té unes potes grosses com les teves. Ei, que jo no tinc les potes grosses. Amic Cuc, no estiguis tan trist. T'asseguro que d'aquí pocs dies podràs anar tan lluny i tan de pressa com vulguis. Això és impossible.
Has sentit parlar de la metamorfosi? No. Doncs és una cosa fantàstica que està a punt de passar-te. Aviat deixaràs de ser un simple cuc i et convertiràs en la papallona més bonica i elegant de la vall. Una papallona? Quan els hi arriba el moment, els cucs es converteixen en precioses papallones i així poden volar on vulguin. I quan serà que em convertiré en papallona? La primera cosa que has de fer és fabricar un capoll de fil i posar-t'hi a dormir. I quan et despertis ja seràs una papallona. Moltes gràcies, amics. M'heu fet molt feliç. Momo, tingues paciència. El nostre amic Cuc no es convertirà en una preciosa papallona en un dia. Doncs jo em quedo aquí. Com vulguis. Adéu. Adéu! Ja surt, ja surt, ja surt! Mireu, nois, ja surt! Ànims, amic Cuc, tu pots, ànims! Ara ja no és un cuc, ara és una papallona. Això tant és. El més important és que s'ha convertit en una papallona preciosa. Sí! Oh, que bonica! Jo vull ser una papallona com ella, tan maca i tan rebonica. I jo també. Ets molt bonica! Vola, papallona, vola! Vola, papallona, vola cap on tu vulguis. Ara ja pots anar a tots els llocs que volies veure. Vola lliure com el vent! Pa, pa, pa.